feia res. Home, anem cap a la cuina, que ja cantareu al llit amagat, i si no, los fogons se ven a la vora. Ai, mira, penseu que hi ha inquietud en aquesta casa, perquè el que canta no treuen fora. Oh, també és de les nostres, ella? Naturalment, però ella sí que tot la distreu. I això hauria de fer vostè, distreure's, o mirar de distreure. No, sí, és que ha de fer un esforç. Vostè és un poc. La viudetat és una cosa molt sèria, però la viuda s'ha d'esvergir. No sé si... S'ha de ser viuda, però no tant. Tots els abusos són dolents. Fins l'abús de ser massa viuda. Jesús, Déu meu! Sí, té tota la raó, doña Carme, eh? Tota la raó té. Sí, sí, sembla que estigui ahir, que se li hagi faltat l'espòs. Ai, 6 mesos! Oh! Seria molt dolorós. Estic disposat a casar-me per conveniència, per afecte i per respecte. No fos vostè la meva dona. Oh, és a dir que si no es casés amb mi, es casaria amb un altre? Sí, pobreta, amb res que de dir. Se m'obre el cor de veure que dic, però quan tinc una decisió, la faig. Sóc l'home puntual. Perfectament. Reflexionaré. Consultis. Consultis vostè mateixa i si pot ser consultis aviat. A vostè abans que a cap altre li quedaran agraïts els Puig, Pujol i companyia. I si se't presentés un home, et tornaries a casar? Amb el mateix no. Oh, jo t'ho sé. Ui, ben de pressa, quines coses de dir. Però no et faria consciència recordar el pobre ocell. I ara ve el més important. Així que vinguin visites, ha de parlar-los i en castellà. Que patirem! I tant que patirem, i de valent que patireu. Jo, quan parlo 2 hores seguides, se m'asseca la gargamella com si hagués menjat pa de pessic. Però és la moda i havem de parlar-hi. Ai, desgraciada de mi. No sé si podré. Veiam, provi-ho. Vostè diu, faci que sortissin com pugui, parli a poc a poc. Va, veiam, provi-ho. No sé, no en sabré. M'alegra de tu visita, hombre. Que caro que eres de ver. És que da la casualitat que sempre que he venido solamente he visto a la senyora condesa. Eso está bien. Pero, oye, ahora que ja somos viejos amigos. I si parléssim en català? Reposem, aviat em canso. Fem-la bé. Diu el que vol i sap del cert el que diu, no trobes? Amb les senyores és natural, però d'home a home, no sé, un sap.